Se compleixen 40 anys d'aquest trasbassament, no? Tajo Segura. Eixe és una qüestió que està en una llei i el que este govern va defensar és que eixa llei es complisca. Val? El sud de la província d'Alacant veu i menja d'eixe trasbassament. En una gestió de l'aigua que fa la comunitat de regants, que en tota Espanya podríem prendre exemple de la gestió de l'aigua que es fa en aquestes terres. Val? En quant a l'eficiència, en quant a la modernització d'infraestructures, en quant a l'ampliació de les infraestructures hidràuliques per a aprofitar fins a l'última gota d'aigua de manera sostenible, com és ara el projecte de desaladora que també augmentarà el cabdal que poden utilitzar del riu Segura. I, per tant, qüestionar això d'aquesta manera, quan, com dic, en altres territoris ja faríem bé de fer una gestió de l'aigua tan responsable i tan eficient i sostenible que se fa en el sud de la província d'Alacant, en aquesta comunitat de regants des de Orihuela fins a Mutxamel i també en altres parts de Múrcia i d'Almeria que també beuen i mengen d'aquesta aigua del trasbassament. Jo el que crec és que cal un debat responsable de l'aigua, posant tots els recursos hídrics en el que és la xarxa, i per això també estem demanant la conducció des de la desaladora de Torrevieja fins a el Camp d'Elx. Jo crec que no és una bona cosa entrar en una guerra de l'aigua, sinó que el que s'ha de fer és planificar, el que s'ha de fer és modernitzar infraestructures hidràuliques, també en la conca del Tajo, modernitzar infraestructures hidràuliques, fer polítiques d'eficiència de l'aigua, val? I anar tots en un projecte on el diàleg sobre l'aigua prevalga a les guerres de l'aigua, que, com dic, no és una bona cosa entrar en aquestes guerres. No?